seguir instruccions d'algú no té res a veure amb experimentar. Per tant, nosaltres què proposem als nostres alumnes? Experimentar per nosaltres és que una persona es pregunti, tingui una pregunta, una inquietud, un repte, tingui ganes de saber alguna cosa més sobre un fenomen natural i pugui prendre decisions per intervenir en la realitat i veure què passa i com li contesta. En realitat és un diàleg entre el que pensem nosaltres sobre el món i el que el món ens diu del que, de tal com funciona. Però intentem que encaixi completament teoria i pràctica. No té cap sentit aprendre unes paraules molt boniques o fer un aprenentatge molt teòric si això no es transforma en una pràctica que ens ajudi a transformar l'educació. Per tant, en aquest sentit, la fira d'experimentació per nosaltres és una possibilitat de que els estudiants encaixin teoria i pràctica. Hi ha poques propostes de qualitat adreçades a nens i nenes petits, perquè sovint el que fem és simplificar-los i propostes de grans que no és el que toca i que no funcionen. Aquesta seria una proposta adreçada per nens de 0-6 anys que realment està adreçada al que ells es mouen, pensen, actuen i fan. És una empresa que hem creat des de batxillerat. És una assignatura que es diu Economia i Empresa. Aquesta assignatura dura 4 hores a primer de batxillerat i 4 hores a segon de batxillerat. I per tant, 2 hores de primer de batxillerat creem una empresa. Aquesta empresa ens van demanar a veure si ho podíem fer des d'una xarxa que es diu Fundació Inform. És una xarxa d'empreses simulades. Les empreses simulades que hi ha en aquesta xarxa hi ha empreses simulades nacionals i internacionals. Per tant, nosaltres ens comprem i ens venem amb tot d'empreses de tot el món. El treball globalitzat de proposta externa és una oportunitat per aprendre de manera diferent. Si normalment a l'escola presentem situacions on el noi o la noia ha de reproduir coneixements i sabers que ja estan establerts, val? Nosaltres, gràcies a aquesta manera d'aprendre, el fet de globalitzar a partir d'una proposta d'una institució externa, pensem que el noi o la noia té l'oportunitat de crear coneixement, de crear saber. Si més no, des d'alguna situació inèdita, alguna situació on ell o ella no hi ha passat mai i on possiblement fins i tot el professorat no hi hem passat mai. I vaig començar un projecte, aquí és la foto de dalt de Shanti Bhavan, en el que a través de la robòtica educativa i la programació, intentant ensenyar a programar els nens, el que volíem era estimular, fomentar la creativitat, el pensament crític i el treball en equip d'aquests nanos. Amb l'objectiu de que en el futur, si aquests nanos doncs, són més creatius, són més crítics i han après a treballar en equip, serà més fàcil que es converteixin en agents del canvi, conscients d'una forma crítica dels problemes de les seves comunitats i amb els coneixements i les eines necessaris per canviar aquestes injustícies i aquests problemes que pateixen. Pensem que aquestes institucions que teniu aquí ens plantegen a l'institut, plantegen als nois i noies tasques autèntiques. Per què? Doncs perquè solen ser un encàrrec o un servei concret que demana la institució. La institució un museu, una fundació, la sala Beckett, estic pensant ara, solen tenir serveis educatius, solen tenir uns productes determinats. Nosaltres, per veïnatge, sobretot són institucions veïnes, ens hem presentat, o al revés, hem contactat, i els diem, no volem un producte preestablert, no, de què tenen necessitat? Home, però vosaltres sí. No nosaltres, vosaltres i els adolescents podem crear-vos un servei, podem crear-vos un producte que us serveixi. Durant tot un trimestre han estat elaborant aquest artefacte. Per elaborar-lo han tingut la presència d'una persona externa, d'un intrus interessant, és a dir, d'algú que ve de fora de l'escola, en aquest cas han vingut de Cíclica, la Marta i la Marina, arquitectes, molt centrats en el tema de l'espai públic, i els hi han fet fer tot un procés acompanyat amb la professora, en el qual han hagut de superar tota una sèrie de reptes, sempre en la clau d'adaptar el currículum de la pròpia assignatura de volum al plantejament del projecte. Llavors, la idea del projecte TIC-TAC és la mateixa que la del projecte que vaig desenvolupar a l'Índia, que la creativitat ben utilitzada pot esdevenir un motor del desenvolupament humà. És un projecte que estem fent en dues escoles, una escola a Girona, l'escola del Mau Carles, i una escola a Salt, l'escola Veïnat. És un projecte que s'ha estat duent a terme durant els últims 3 anys. Durant els 3 últims cursos, de forma consecutiva, hem estat treballant en aquestes dues escoles. Quan dic que hem estat treballant, vull dir des del Parc Científic i Tecnològic de la Universitat de Girona.
Aquestes escoles, durant un semestre de cada un d'aquests cursos, ens han visitat de forma regular cada dues setmanes al parc i participen en tallers i activitats que dissenyem els membres d'UDigital.edu, que ja explicaré després que són molt multidisciplinars, i són tallers que barregen, com deia el títol, la ciència, la tecnologia i l'art amb l'esperit aquest de fomentar la creativitat, el pensament crític i el treball en equip. Aquesta és la idea general del projecte. Ull Canvi Acció és un projecte educatiu que consisteix en tot un treball d'aprofundiment sobre el país d'origen d'alguns dels alumnes nouvinguts del nostre centre. I com fem aquest treball d'aprofundiment? Doncs viatjant al país d'origen d'aquests alumnes. La idea és que alumnes que fa uns anys que han arribat a Olot, a la nostra ciutat, tornin al seu país i mostrin als seus companys d'on venen, quina era la seva escola, quin era el seu grup d'amics, com era la seva vida, en definitiva, abans de migrar. Aquesta tasca, que primerament era tècnica, es va anar modificant amb una tasca també que ells feien més d'ensenyar sobre eines. De vegades els professors em deien: no podies passar a la classe i ensenyar als meus alumnes a fer mapes conceptuals? I llavors deia: no, anem a fer-ho mitjançant els experts TIC. Però bueno, si un profe ho explica millor, per què envies als alumnes? Home, mireu, no? Aquesta és la piràmide de l'aprenentatge, no? Doncs la manera d'aprendre millor és d'ensenyar als altres. Doncs és una tasca, ha esdevingut una tasca molt important dels experts TIC. El fet de que ells venen a les classes, a les seves classes, ensenyen com funcionen algunes de les eines que es fan servir. I al mateix temps el professor també aprèn. Cal que ens vam plantejar és: què hauríem de posar en una plaça perquè generés vincle? Hem parlat de joc, hem parlat de trobada, hem parlat de comunitat, hem parlat de creixement, de diversió. Què hauríem de posar en una plaça perquè generés un vincle educatiu, si parlem dels infants, que és de què es tracta el projecte, un vincle social i un vincle cultural? Vam portar els nois al museu. Però, és clar, nosaltres partim sempre del coneixement previ de l'alumne. Què en sap un adolescent sobre art contemporani? Si ara els hi fem escriure, deixaran el paper en blanc. Vam pensar, potser que ho escriguin, què sabeu d'art contemporani? Però vam dir, potser que ho dibuixin. Una alumna, la Gemma, va preguntar: Begoña, si ho fem malament ens posareu mala nota? Vaig dir: no, Gemma, ningú pot fer-ho malament. Llavors en Zika va dir: ah, així el deixo tot blanc, el paper. El pinto de blanc. Jo ja em veia tots els papers pintats de blanc. Dic: home, no, Zika, no. Em sembla que això ja s'ha fet. Doncs el pinto de blau. Dic: bueno, salvats. Van començar a fer els seus dibuixos. Això són fotografies de les visites. Insisteixo, els dibuixos són previs a la visita. Ara veureu els dibuixos. Aquesta és la forma de treballar després. I veureu el dibuix de l'alumne aquí i obres que han trobat bé en el museu, bé a internet. Obres que tenen alguna cosa en comú. Insisteixo que el dibuix és previ. Això és el que per en Pol és l'art contemporani i això és el que hem trobat, Zuix. Hi ha obres de Zuix al museu Can Framis i també han trobat d'altres a internet. El blau d'en Zika. Aquests són els beneficis que diuen ells que obtenen amb aquesta feina. Pres la parlar en públic, t'obliga a relacionar-te amb tothom, ens aporta experiència de com parlar en públic, guanya el respecte dels companys, pots establir una relació més propera i positiva amb el professor, més seguretat en nosaltres mateixos, més oportunitats per comunicar les nostres inquietuds i dubtes i propostes, més formació tècnica i l'experiència de veure l'escola amb un altre punt de vista. La fira ha donat lloc a que haguem creat, perquè són molt creatives, multitud de materials diversos que serveixen per treballar l'experimentació, que els teníem alguns guardats allà a la universitat, que només sortien una vegada al grau perquè les noies juguessin amb aquell material i que eren realment molt desaprofitats. El que hem fet en aquests moments, i que això ja funciona des d'aquest mes de març, és que tenim una exalumna nostra, una mestra ja titulada que no tenia feina, que l'hem contractat perquè porti aquests materials a les escoles. De manera que les escoles que ho desitgen, d'una manera molt senzilla, se'ls acosta propostes d'experimentació que
portem els nens de 0-3 i de 3-6 i que donen sortida als materials, les idees i els sabers que hem anat generant dintre la universitat. L'altre dia es deia, ells no estan acostumats a treballar com per un objectiu concret i que tindrà un impacte, i en aquest sentit ho han valorat molt. El projecte tindrà lloc a diferents places de la ciutat, en el qual, com us deien, doncs hi ha tota una sèrie d'agents implicats. Encara no sabem ben bé quins efectes produirà, tot i que portem 2 anys previs que fem una miqueta els impactes, i creiem que en certa manera doncs estem marcant una línia en la qual doncs es superen espais de treball, s'arriba a l'altre, es planteja un treball a l'espai públic en positiu, es posen en relació diferents agents i sobretot els nens s'ho passen bé, i també adolescents mostrant als nens com s'ha de jugar. Nosaltres ara que estem treballant aquest projecte, doncs, per almenys per mi aquesta experiència ha estat molt positiva perquè hem pogut veure com funciona una empresa des de dins, que potser vist des de fora no és el mateix, ho vius tu, has de treballar en equip i sí que tenim el suport de la Fina, però ella ens fa solucionar els problemes per nosaltres mateixos i ser capaços de tirar endavant sols. I és una cosa que el dia a dia a SwitchFet ho hem anat aprenent. Amb aquest projecte hem après molts valors, com per exemple el companyerisme, perquè hem après a treballar en grup, hem après a entendre'ns millor, hem après a treballar l'empatia, perquè al començament potser sí que ens feia falta dir-nos ajuda aquest o ajuda l'altre, però ara ja ens surt sol. Veiem aquest no li funciona, doncs l'anem a ajudar. Permet que s'emocionin. Permet, a nosaltres ens permet que arribem a les emocions i, per tant, que l'adolescent o l'adolescent pugui emocionar-se i pugui aprendre. Permet també establir noves estratègies per aprendre de manera diferent, després us ho expliquem, i a nosaltres ens ajuda a descobrir nois i noies que fins aquell moment no els tenien presents. Tot i ser adolescents, es descobreixen, val? Descobreixen nous àmbits i noves oportunitats. A nosaltres ens agrada agrupar-los en 3 blocs. No? En el primer lloc, que aprenguin, que adquireixin coneixements sobre la producció d'imatges i coneixements audiovisuals. Un segon bloc, que seria la idea d'adquirir sensibilització sobre el fet migratori i posar-se a la pell dels companys que han hagut de deixar-ho tot enrere per començar una nova vida en un nou país. I per últim, fomentar la tolerància, el respecte, la creativitat, el treball en equip, la curiositat, no? Tot eines que considerem que són fonamentals per viure en societat. En aquest temple, que és el temple d'Apolo de Delfos, s'hi passejava Plutarc fa 2.000 anys, i una reflexió que va fer, és el que us vull regalar ara al final, i surten els nens de l'Índia amb el missatge aquest a les pissarres, i és aquest missatge que diu: la ment, el cervell, no és un recipient, no és un got que s'ha d'omplir, sinó un foc que s'ha d'encendre. Volia acabar amb aquesta reflexió. A UDigital intentem doncs encendre focs, encendre aquesta passió i aquest interès per aprendre.